Benvinguts a aquesta tertúlia de divendres 10 de novembre, tertúlia 41 de la temporada. Ja us he dit que aquesta setmana, amb tot el que, estava passant a la nostra societat, no m'he encordat d'escriure. I, per tant, he pensat que hi ha grans mestres i grans persones que, tenen frases molt ben dites i molt ben escrites i que han passat a la història de la humanitat, i cada dia les hem dedicat a un tema diferent. Un dia el vam dedicar a la pau, un altre dia a la llibertat, als drets humans, a la democràcia. Avui parlem de la paraula i el diàleg, que és l'arma dels humans per acostar-se als uns als altres. Immanuel Kant. Els drets humans són els seus drets. Prenem-los, promocionem-los, entenguem-los i insistim-hi. Els hem d'enriquir i alimentar perquè són el millor de nosaltres. Donem-los vida. Martin Luther King. Els éssers humans fan la seva pròpia història sota circumstàncies influïdes pel passat, Indira Gandhi. Diguem la paraula persona humana i ja s'ha dit tots els drets, Miguel Hernández. Caldria afegir dos drets a la llista de drets de l'home, el dret al desordre i el dret a marxar-ne, Sant Tomàs d'Aquino. Benvinguts a la Barra Lliure, que, obrim per parlar avui també d'un tema que pensem que és prou important i que si una cosa té de bo l'ésser humà és que, pot ser solidari i és que pot ajudar els altres. I precisament, i a mi doncs això em fa motiu d'orgull, la Catalunya Central en som un exemple, també perquè a vegades ens atxutxen una mica, eh? I d'això en sap molt el Calet Catip del Banc de Sang i Teixits. Gràcies, Pilar. De casa nostra, benvingut. Passa amb el color de la sang, amb la, aquesta jaqueta vermella, és el color viu de la sang. Ho he fet expressament, perquè veus? Sabia que avui parlaríem d'aquest tema. Gràcies, Pilar. Jaume Mira, benvingut, gràcies. Per... Gràcies. Ell va de sang azul. Perquè va pau de sang azul. Això ja és un altre nivell, eh? Josep Rafart, benvinguda amb carinyo, eh? Ana Carol, benvinguda. I Xavier Vera, benvingut. Gràcies a tots per ser aquí. I ara, abans de començar, com que feia dies que no ens veiem, tot i que he seguit tots els temes, li deia al Xavier que com, estava, t'has més tranquil. A tu sí que et podríem dir allò de la pel·lícula Tiburón, tu fuiste el primero, eh? Perquè va ser el, primer que va decidir deixar el Partit Socialista de Catalunya. Darrere teu ho han fet d'altres. L'exemple, un dels que més es va parlar, l'alcalde de Terrassa, i d'altres que s'hi han incorporat des d'Unió Democràtica, com Ramon Espadaler. Aquí cada un, hi ha uns girs i uns moviments aquests dies impressionants. Jo no vull parlar d'aquest tema perquè ja ha passat. Sí que et demano com estàs tu personalment, anímicament, a nivell familiar. Estàs més tranquil? Estic molt més tranquil. He d'agrair el suport de molta gent. He d'agrair també el suport de, i vull dir-ho, d'aquesta casa, de Ràdio Manresa i de Canal Taronja, i d'altres mitjans d'aquí de, la nostra ciutat, que m'han tractat superbé. I va ser una decisió que vaig prendre, que, ara estic molt tranquil, molt còmode amb les meves decisions, i ho vaig fer perquè no creia que era correcte el que estava passant. I ara, familiarment, puc estar més per la família, puc estar més per la meva feina, puc estar més pels meus hobbies, preparant la Fira Santa Llúcia. Això t'anava a demanar, aquest any Fira Santa Llúcia sí. I tant. Molt bé. Avui hem entregat el programa i amb moltes sorpreses i novetats. Fantàstic, ens ho has de venir a explicar, eh? I tant. Amb tota la gent que, estan aquí. Certament la, política porta moltes vegades aquestes coses i certament també els mitjans de comunicació, i vam tenir oportunitat de, parlar-ne quan em vas comunicar la teva decisió, que aquests dies no m'agrada com estan actuant els mitjans de comunicació, de, totes bandes, eh? No, tant de premsa, de ràdio com de tele, jo sempre els he defensat aquí i ara no els vull defensar perquè ho dèiem abans de començar, cada un diu el que li sembla, s'estan dient moltes mentides, s'estan obviant coses que en un lloc les diuen, a l'altre cantó no les diuen, s'estan, jo crec que s'estan transgredint els drets humans dels espectadors, dels lectors i de la gent que escolta la ràdio, perquè hi ha unes autèntiques animalades que, tu al final dius, però bueno, això m'ho puc creure. Resulta, i ara poso un exemple, de, el dia que Carles Puigdemont va fer el seu comunicat des de, Brussel·les, els que entenem una miqueta de televisió, jo no hi entenc massa, però una mica sí que hi entenc, aquella gravació estava molt ben feta i era impecable. Qui la va fer? Perquè als 5 minuts estava sortint la gent de TV3 dient, nosaltres no sabem on està Carles Puigdemont. Doncs no sé qui va gravar aquelles imatges, com les van enviar aquí, hi ha uns sistemes, hi ha unes tècniques per fer-ho ben fet. Allò no era un mòbil gravat i enviat.
Per exemple, això és un cas. Però d'altres casos que tampoc puc estar d'acord és que una senyora, que jo la tenia molt ben considerada, com és Anna Rosa Quintana, jo la tenia per una molt bona periodista, per una professional, qui és ella per dir-li mamarratxo al president Puigdemont? I segueixo dient president, malgrat el que digui la vicepresidenta del govern, perquè els presidents, encara que deixin de ser presidents en actiu, són presidents. És president Felipe González, és president Aznar, és president Zapatero, és president Jordi Pujol, és president Pasqual Maragall. Abans, almenys, és el que es deia. Ara potser han canviat les normes, aquí les canviem de... I per tant, totes aquestes coses, jo he plorat molt aquests dies, ho he passat molt malament i m'ha fet molt mal veure el que deien algunes persones i el que està passant. No sé vosaltres com ho esteu vivint. Tu, Anna, com ho estàs vivint? Doncs a mi m'ha agradat que comencessis a la primera cita que has fet parlant del diàleg i de la paraula, perquè jo crec que és evident que el que estem vivint, deien que hi havia un xoc de trens, jo crec que estem vivint un xoc d'irresponsabilitats, i en el que tu estàs dient crec que hi ha una voluntat d'amagar què pensa l'altre, què fa l'altre i les motivacions. I moltes vegades també, quan estem veient mitjans a nivell estatal, dona la sensació que no han trepitjat alguns d'ells Catalunya ni per dir hola, i també mitjans catalans que tenen la sensació que volen acallar una part molt important de la població i això, i de la realitat del que estem vivint. I si alguna cosa hem pogut fer els catalans i hem estat còmodes amb moltes coses que ens han passat en els últims anys i en l'últim segle, és perquè ens hem pogut mantenir com un sol poble. I per mantenir-nos com un sol poble hem d'acceptar aquest diàleg i hem d'acceptar aquesta diversitat ideològica, i no podem parlar, jo em va semblar una barbaritat, em sembla que van ser els regidors de la CUP de Manresa que van fer un comunicat dient que no dirigirien la paraula, com aquell qui diu, els regidors de Ciutadans. Home, no, això no pot ser. Dirigir la paraula és el mínim, no? Com a mínim. Pots retreure tota la ideologia o tots els actes polítics, però el respecte mínim a les persones i la voluntat d'arribar a entendre'ns. No pot faltar. I després hi ha una crispació extrema que, com et deia, amaga informacions. O sigui, de la mateixa manera que s'ha vist que deien, doncs, a les 9 del vespre parlarà el president Puigdemont, totes les cadenes. O a les 8 del vespre compareixença del president Mariano Rajoy, totes les cadenes. El dia 31, el dia de la Castanyada, a 8:45 de la vespre hi havia un comunicat importantíssim del delegat del govern, Enric Millo, que jo el vaig veure per la Sexta, perquè Televisió Espanyola no el donava i perquè TV3 el donava pel 33 a trossets. La Sexta el van donar sencer. O sigui, que si algú volíem saber què estava dient, que era un comunicat molt important en aquells moments, perquè va ser quan es va decidir que tots els delegats territorials també quedaven dimitits i d'altres càrrecs, i va donar una informació important, resulta que TV3 allò no ho dona. Per què? Vaja, hòstia, a saber. Ja dic, jo vaig veure per la Sexta, que per mi ha estat fent una feina... Seguiment molt bo. Els que han treballat. Seguiment molt. A part que és un gran professional, Antonio García Ferreres, però a part d'això, com a mínim, anava donant informació de tot. Josep, com ho veus? No, jo, senyora, a veure, jo crec que estem vivint un moment en què s'estan anant en contra d'una cosa que crec que és fonamental en una societat, que és el pluralisme. És a dir, el fet de respectar diverses opcions, diverses tendències, a part d'ètnies o religions o el que sigui, però diverses formes de pensar. I darrerament, tal com anem en aquesta línia, ens estem construint una societat totalment excloent. És a dir, i aquí concretament en Catalunya, bàsicament, hi ha com dos, diguem, dos parts de la societat, que el que significa, per una banda, per exemple, és a dir, les dues parts s'arroguen el sentit de la democràcia. Jo soc democràtic, l'altre no ho és. I l'altre diu, jo soc democràtic, això que fa és democràcia, això no és. Jo respecto la veu del poble i aquells no la respecten. L'altre diu, no, no respecten la veu del poble, la veu del poble som nosaltres. Nosaltres som majoria. Aquests també diuen, nosaltres som majoria. És a dir, s'està construint una societat totalment excloent, no solament el fet de dir-ho, sinó que
per una sèrie de fets que han anat passant, tal com van passant, i tal com es plantegen les eleccions del 21 de desembre, perquè en el fons les eleccions del 21 de desembre, per molts partits que hi hagi, hi han dues opcions. Jo només veig, d'entrada, ja veurem com s'anirà perfilant, però d'entrada dues opcions, i cada opció és, ojo, que si guanyem, que es preparin. I els altres diuen el mateix. Ojo, que si guanyen, es preparen perquè finalment se sabrà que nosaltres som els que tenim raó. Clar, això que està creant? Està creant una societat totalment bipartidista i a part d'això, totalment excloent. És a dir, que no es respecta que l'altre també sigui democràtic com ho soc jo. Que si jo dic no la veu del poble, una veu del poble, l'altre també pot dir una veu del poble. I tot això ho estem anul·lant. A mi realment em preocupa tota aquesta societat i tota aquesta mentalitat que s'està creant i que estem vivint ja gairebé d'una manera normal. I entenem pues, que el 21 de desembre, si guanyen uns, podem dir que es preparin els altres, i si guanyen els altres, que es preparin uns. A veure, i això jo crec que és el més destructiu que hi ha en la societat. La prova ho veiem de que qui vol sobreviure, i com, empreses i organitzacions, etc., vull dir, inclús ara amb les amenaces del mobile i de l'agència de medicament, etc., bueno, que està tot en l'aire, perquè està en l'aire? Perquè la gent no vol viure en una societat antiplural, no vol viure en una societat en què si formo part d'aquest grup d'aquí, aquests se'm carreguen, i si formo part de... A veure, la gent vol viure en una societat plural, que jo pugui viure la meva vida i estar bé amb uns i estar bé amb uns altres. I això és un dels grans problemes que en aquests moments s'està construint. S'està construint a Catalunya. Sí. Però, Josep, jo per exemple ara porto un disgust tremendo perquè des de l'any 1954 va néixer a Ràdio Barcelona els Premis Ondes. Sempre s'han fet a Barcelona. Uns altres que han marxat. Per bé, això. Doncs el 9 de novembre no a més, ja estaven cursades les invitacions. El 9 de novembre no es fan els Premis Ondes, s'havien de fer ahir, a Barcelona, i se'ls emporten a Sevilla. I clar, dius, però què està passant? El moviment que comporta, sembla una tonteria, però el moviment que comporta els Premis Ondes, de vols, d'aves, de gent que s'allotja en hotels, de gent que va a la gala i que després es queda a sopar en un restaurant de Barcelona. Aquest moviment econòmic, que sembla una tonteria, el perdem perquè han decidit que no, que la cadena SER se n'anava a Sevilla a fer els Ondes. No han donat cap explicació, ho han decidit, però clar, és que era una cosa que era com un símbol de Barcelona, els Ondes, en realitat perquè van néixer aquí. Doncs jo tinc un disgust tremendo, perquè era una de les coses més importants que es veia arreu del món, perquè són uns premis molt prestigiats, sobretot a Sud-amèrica. Bé, doncs ja no es visualitzarà Barcelona, sinó que aquest any es visualitzarà Sevilla. I quan es fa un canvi, no es torna enrere. No hi ha marxa enrere, dir, bueno, l'any que ve ja en parlarem. No, ja l'any que ve no. Explicació, quina explicació poden donar? Vull dir, explicació simplement és una societat que no admet el pluralisme, no admet que jo pugui viure allí sent jo mateix. Perquè o m'alineo amb aquests, o m'alineo amb aquests. No, i els creueristes... I si amb aquests, malament amb els altres, i si amb els altres, malament amb aquests. Escolta, i si jo no em vull alinear amb ningú, jo simplement vull ser una persona més de la societat. Els creueristes els hi diuen que millor que quan baixin del vaixell, que millor que intentin no passar per segons quines zones. A veure, arrosseguem també tot el tema de l'atemptat del 17 d'agost, però a més els diuen que quan baixin, que vigilin, que evitin passar per tal plaça, per tal altre lloc, perquè són zones perilloses, i clar, dius, bueno, i ara què els diem a aquesta gent, no? Un segon, Anna, que tenia la paraula el Jaume. Jaume. No. Bueno, mira, jo, si vas que et digui la veritat, estem vivint uns moments molt, molt incòmodes, molt incòmodes. Jo em trobo amb persones que em saludaven sempre, ara no em saluden. Què dius? Jo no sé que jo, particularment, hagi fet res. Trobes que entres en un establiment i no et diuen res, però et fan un paper diferent del que et feien pues, abans, ja no comptant les trucades de telèfon. Perquè a vegades parlem de les porres, però hi ha paraules que fan més mal que una porra. Sí, senyor, tens tota la raó. És veritat. I jo m'hi trobo. I tu ja em coneixes. Sí. No, que sempre ha sigut, a més, Jaume, sempre ha sigut un home de pau. Aquí s'ha perdut el respecte. Sí. I quan s'ha perd el respecte, es perd tot. I estem en un moment que jo ja no sé
a qui creure. Però no sé si creure aquesta gent que diuen que estimen tant Catalunya, que estimen tant la terra, i el mal que s'està fent a Catalunya, costarà molt de tornar a recuperar. I si te'n recordes, Pilar, jo aquí a aquesta taula, fa alguns anys, quan venia l'Eloi, que vaig dir que s'estaven partint les famílies, que hi havia problemes amb les famílies, que hi havia problemes amb colles de companys, amb sopars, o que sigui, o sopar de Nadal, o sopar del que fos, i em van dir que no, i que no, i que no, i que no, i que no. Doncs és que sí, que sí, que sí, que sí. I llavors, el que has dit tu, jo en sento moltes de tertúlies, d'aquí i de fora d'aquí. I a vegades em poso les mans al cap de les mentides que s'arriben a dir. De les mentides que s'arriben a dir. I jo dic, bueno, aquestes mentides, potser amb la joventut se'ls hi poden dir, però a mi no. A mi no. Entens? I tot això és el que fa bullir l'olla. I tot això és molt perillós. Aviam, llavors diuen, i per què els d'aquí a la presó, aquests d'aquí del govern, i ara pues, aquests pagant una d'això, pues poden sortir. Ah, però és que les declaracions d'uns van ser unes i els altres no van voler declarar. Els altres no van voler dir res, no van voler contestar ni al jutge ni a ningú. I aquest, l'advocat de la senyora Forcadell, pues la va portar molt ben aconsellada, que ja n'hi ha alguns, ja comencen a dir-li traïdora, ja han començat a dir-li traïdora i d'això, i que la va aconsellar bé, li va dir el que tenia de dir i que contestés totes les preguntes que li fessin. Bueno, sí, són 150.000 euros, que són peles, són peles, però també sabien el que s'exposaven, com van fer el que van fer, el dia 6 i el dia 7 de setembre. Sí, però això no compensa que coneixes a les famílies... Estem d'acord, estem completament d'acord. Coneixes els pares, mira, nens petits... Jo diré una cosa, Pilar, jo no estic d'acord que estigui tingut a la presó. Home, els delinqüents sí, suposo. Delinqüents sí. Però bueno, això és com el que diuen ara, presos polítics. No hi ha presos polítics a Espanya. Hi ha polítics presos, que no és el mateix. No és el mateix. I encara ahir, Amnistia Internacional va dir que a Espanya no hi havia presos polítics. Perquè llavors podríem dir que aquells polítics que estan a la presó per corrupció, podríem dir que són presos polítics. No, no, són presos per corrupció, no polítics. Bueno, això hi hauria... Amnistia Internacional va dir que no sabia... que ells encara no havien definit i no ho havien acabat d'estudiar, és el que va dir. Però si el problema no és si són presos polítics o no, la qüestió és, aquesta és la forma en què solucionarem el conflicte? És impossible. Això és una mera venjança i demostracions de força d'una banda i de l'altra. El terrible tracte que ha patit... No és cap venjança. Home, el terrible tracte que ha patit el conseller de Justícia, Carles Mundó, que va entrar a la presó i li van mirar els canells perquè li havien apretat les manelles a la bèstia, com aquell que diu, i el tracte que està patint Jordi Sánchez a dins de la presó amb un col·lectiu que hi ha de que venen droga allà dintre, que ja se sap, que és un col·lectiu gitano que els diuen los gordos i que l'estan amenaçant cada dia, ho estan passant molt i molt malament. Jo crec que no era la millor manera de fer les coses, i la policia, i ho hem vist amb imatges, es van abraonar amb aquestes persones. Es van abraonar. Jo això no dic que no, però ells sabien que això acabaria així. Ells ho sabien que acabaria així perquè no són tontos, aviam. Que no són tontos. Doncs jo, ni en els més pitjors malsons ho hagués pensat. El Puigdemont va estar a punt de convocar unes eleccions. Sí. I li van obligar a fer el que va fer. Sí. I com que li tremolaven les cames, doncs va fer el que va fer. Si hagués fet les eleccions tal com deien, no passava res. I si haguéssim escoltat més d'una altra part? Si haguéssim intentat escoltar una mica? Com us dic? Ara t'entenc. Escoltar, podríem escoltar tots.
No, no, però... Escoltar, sí. Hauríem d'escoltar tots. Sí, sí, però les ganes d'escoltar d'allà a baix, cap, eh? No. Cap. No. Un dels 155 va fer que molta gent com jo... Allà baix només... Acabéssim farts, eh? Sí, acabéssim molt cansats. Allà baix només... Perquè t'ho treuen tot, eh? Sí, però... Allà... El paper que estan fent ara dels mestres... L'he de recordar sobre aquesta taula, jo que sóc mestre? Tot el que està passant amb els mestres? I tu creus que tots els mestres són com tu? No. Vale. Però vale, i hem d'agafar tots els mestres i ficar-los amb el mateix sac? Ah, no. Ah, no, doncs però... ja em dones la raó. Però que t'han cridat en tu. No, però no estic d'acord que es cridin els mestres. Vale. I que qualsevol cosa que faiguis, qualsevol cosa que faiguis, l'haguis de pensar dues vegades. Perquè et poden cridar a declarar. I tu estàs d'acord que es tregui la canalla de pantalla? De pantalla? Però és que de pantalla, si són els seus pares, els seus pares poden fer el que vulguin i anar a una concentració. Mira, quan això va començar, la història... Mirem perdona, fotos. És que, no, perdona, si em dius perdona, això, és que les xarxes socials estan plenes de fotos del PP i d'altres partits polítics amb nens. No, no em vinguis a dir que perquè van ficar uns nens en unes manifestacions o en unes concentracions, no em vinguis a dir això, perquè l'altre dia sortia a l'actual líder del PP a Catalunya, el senyor Albiol, amb uns nens i amb uns globus, això ho ha fet tothom, és a dir, no agafem aquesta banda, no agafem aquest discurs fàcil, mira... Però no em diguis que això és el discurs no fàcil. No els ha portat a la carretera, ni els ha portat a les vies del tren. Bueno, però és que... Ni l'escola tampoc ha fet això. L'escola no ha fet res. L'escola no ha fet res. I deixar dir que els mestres adoctrinem? No deuen ser gaire bons pares. I deixar dir que els mestres adoctrinem? Tu ho veus correcte? No, jo no adoctrino, jo educo. Jo ensenyo, jo acompanyo. Jo t'he dit que no tots són com tu. I jo crec que tots els meus companys eduquen, ensenyen i acompanyen. Amb tots els col·lectius hi ha de tot, i de mestres hi ha de tot. I hi ha mestres que doctrinen. Si tu creus aquest punt, jo penso que ensenyen i que eduquen. Jo he vist TV3, aquí s'ha parlat molt de mitjans, però a TV3 no se n'ha parlat. Jo he vist TV3. Jo no t'estic parlant de TV3, jo t'he parlat dels mestres. No, perdona, jo he vist TV3 amb una canelleta allà assentada, canelleta de 8 i 9 anys, i una senyora que li preguntava... Aviam, què ens fa Espanya? I tots aquells nens ens roba. I si no ens robessin amb aquests diners, què podríem fer? Doncs podríem tenir més bones... Ara estem culpant més bones escoles, perdó, podríem tenir més bones escoles, podríem tenir això, podríem tenir... A l'Infocar estem que aquesta senyora d'aquí ha fet programes amb nens i sap com es treballa amb nens i mitjans de comunicació, que podríem estar parlant mil hores, però bueno... Deixem-ho estar aquí perquè penso parlem que... Parlem de la sang. No, jo, res. Si jo penso que estem en un món que el morbo agrada i s'estan convertint la política, el que dèiem abans, com el gran hermano, que això agrada... Jo crec que estem en una guerra en aquests moments, sense pistoles. I si no arribem a una guerra civil, esperem que no, és el que me temo. Sí que us puc explicar que jo que vaig a les escoles a l'Aula Taronja no fa pas massa... després de l'1 d'octubre arribo a fer una classe i el primer que em pregunten: tu ets independentista o no? Primera pregunta. I vaig dir: jo no vinc a parlar d'independentisme, jo vinc a ensenyar comunicació. Per tant, a partir d'aquí comencem la classe, us sembla? Però és el dia a dia. Però això, si això... A primer, nanos de 16 anys. Sí, sí. Però si hi ha una voluntat de polaritzar la societat i de polaritzar-la entre els patriotes d'una banda i els patriotes d'una altra, que són els que han de salvar i s'emboliquen amb la bandera perquè així taparan tot el que hi ha. Sí, aquesta voluntat, i aquesta voluntat és en el 155 enormement, també la duís, sí senyor, però el 155 enormement i amb molt mala fe, també. Evidentment, els nens no són immunes a tot això. Si volem això polaritzar la societat... No, tontos no són. La societat es polaritza. I els nens, sabent el que diuen, o sense saber-ho,
parlen de política. Però això passa sempre. Però també us diré una cosa, ara no tenim temps, perquè entraríem en una filosofia molt seriosa, però algun dia s'hauria d'analitzar què vol dir la paraula ser patriota, perquè és una paraula molt complicada, molt complexa, i a vegades ser patriota de boquilla és molt fàcil, però patriota, què vol dir ser patriota? Deixem-ho per un altre dia. Però també, ser patriota, a vegades, ser patriota cap un cantó, cap un altre, d'una manera o d'una altra, et porta les circumstàncies de la teva vida, el que has viscut, com ho has viscut. O sigui, la teva història et condiciona amb un patriotisme, jo n'estic convençuda, perquè una persona és patriota, una persona que dius que soc independentista tal, ja es remet perquè el meu avi, perquè m'ha passat això, perquè sempre les circumstàncies són el que fan el patriotisme. El patriotisme pur, i acabo perquè si no parlem d'altra cosa, esteu d'acord, el patriotisme pur, o sigui, un que es lleva al dematí i diu jo, tal, la meva bandera és aquesta, ningú ho ha fet, tot és unes circumstàncies, uns condicionants que ens porten a alguna cosa. No, jo només volia afegir que, clar, com a mestre, dic jo, el dia a dia i l'hora a l'hora, com hem dit abans, ara, vulguis que no, afecta, però afecta nens de parvulari, d'inicial, de mitjà, de secundària i de tot arreu, perquè vulguis que no, tu has de saber tractar el tema, evidentment, però és que els atemptats, perquè estàvem de vacances, però qualsevol cosa que passa, els nens actualment no és com nosaltres, jo del 83, ara els nens o ho senten o ho veuen o estan veient que el pare o la mare està amb la tablet o l'avi o la tieta, és a dir, tot el que reben els inputs és diari i saben les coses. I que s'ha hagut d'explicar molts mestres. No, tenen accés a tota la informació. I que s'ha hagut d'explicar molts mestres. Tu imagina que tinguessis a classe el fill del Josep Rull. És normal que els seus companys de classe et preguntin, el pare d'aquest nen està a la presó, per què? Què contestes tu com a mestre? I has de saber... Bé, has d'estar una mica preparat, perquè segur que sortirà. Els nanos, ja ho sabem, que tenen un grau de crueltat elevadíssim sense donar-se en compte. Pot passar que facin aquesta pregunta. El mestre ha d'estar preparat per contestar, penso jo. Escolteu, parlem de la sang? Perdó, un moment, només un moment. L'U55 està a totes les constitucions, tant de França, com d'Alemanya, com d'Itàlia, està en totes amb un altre nom. A totes, totes, totes. El 55 serà... Jaume, a totes no, algunes, algunes. No, no, si el problema és que s'apliqui i com s'aplica. Si em permets un segon només. Això es va aprovar a la Constitució. I aquesta Constitució la van aprovar aquells senyors que van perdre la guerra, aquells que la van guanyar, i els que no estaven ni una banda ni l'altra. Sí. I és el que tenim a Espanya. Però l'aplicació del 155 l'ha votat el PP, Ciutadans i PSOE. Són les que han votat l'aplicació del 155 i aquesta aplicació del 155. Però les basques l'han afegit el 95 a la violència i el terrorisme. Si tu et vas passant les lleis pel forro dels capritxos, i et van avisant i t'ho van dient i t'ho van dient, última hora t'obliguen a fer el que potser no tens ganes de fer, perquè escolta, això de m'obliguen a fer és una cosa molt que sona molt, que ho diuen molt els maltractadors, mira què em fas fer. No, cadascú fa el que considera fer. Amb el Puigdemont li van obligar a fer el que volia fer perquè ell volia fer unes eleccions i li van obligar a fer el contrari. I no em diguis que no. Però el que el govern espanyol fa ho decideix el govern espanyol. I el que es decideix... I el que fa el govern català, fa el govern català. Sí, senyor. I el govern català sap els límits que té i sap el que pot fer i el que no pot fer. Molt mal fet. I ha estat una pila d'anys fent el que no podia fer. L'aplicació del 155 no és sobre el govern català. L'aplicació del 155 està afectant tota Catalunya. I al final els que estem pagant són tots els ciutadans, inclosos tots els mestres d'aquesta escola que havíem construït entre tots i que, senyors, és un referent a Espanya, perquè resulta que els nens catalans tenen unes mitjanes, entre altres coses, de llengua espanyola més altes que la mitjana espanyola, per exemple. I aquesta escola està sent afectada per aquest 155, aquesta aplicació i aquesta fórmula. Doncs mira, amb el tema del banc de sang hi entrem. Gràcies. També estem molt per davant de les coses religioses i coses polítiques. La sang és universal i de color, el que porta la pelada, la cosa vermella, i que tothom
té accés a aquesta sang perquè tothom algun cop a la seva vida lo necessita. Però deia Calet que a més que deia que aquí justament a la Catalunya Central, que allò que deies tu que estem per sobre, doncs jo crec que estem bastant per sobre a nivell de donacions. La veritat, sí, per primer l'implicació de los mitjans, los donants que són fidels quan fem la crida, el personal que treballem i que amem i estimem aquesta feina, que són molts. Doncs nosaltres, aquestes iniciatives des del cor de que mou la sang, és una iniciativa que ha començat a Tarragona i ara ho tenim a Manresa i ho hem d'aprofitar. Acabava avui, però estarà prorrogada una setmana més perquè ha tingut molt èxit amb les escoles, el que diem les escoles, i la Fundació Altaia ens deixa una setmana més tenir l'exposició. S'aprofito que el podeu visitar perquè val la pena. És una exposició que ara l'estem veient, que és una exposició que està a Altaia. A la planta principal. I jo volia demanar al Xavier, és important conscienciar els nens de petits de la importància de la solidaritat i sobretot de ser donants de sang? O el tema quan es parla de sang als nens els hi pot... Els hi pot afectar? Els hi pot, no, no, pots tenir una o dues persones que per el que sigui els hi faci una mica de por o que no els hi agradi o que els hi provoqui mareig, aquell pànic, però l'altra part ho parlem, és que hi ha temes de medi que són parlar de l'aparell de la sang, tot el tema de la sang, glòbuls vermells, glòbuls blancs, i no en tenia constància d'aquesta exposició, però si és a nivell d'escoles és un punt molt important. Molt, molt. Hem passat de moment 700 nanos de primària i secundària i formació professional. Vol dir, ha passat gent amb una edat que poden donar sang i la veritat estaven allà i han acabat donant sang. És una exposició que explica que la sang és necessària, que 7 cada 10 persones algun cop de nostra vida necessita, cada 3 segons algú al nostre país necessita una transfusió, i jo crec que som un país solidari i cada cop lo demostra els atemptats de Barcelona i Cambrils, que som solidaris, i som solidaris sempre, i sempre el banc de sang que ha necessitat la gent respon. I nosaltres, com a banc de sang únic a Catalunya, tenim que ser a l'altura de les circumstàncies, a l'altura de del que el país, estem a l'altura de donar servei al final i al cap al malalt que lo necessita. Jo volia demanar una cosa. Ara parlem de l'exposició, dius qui l'ha fet i tot això, però em va sorprendre perquè quan el 17 d'agost hi va haver l'atemptat a Barcelona, hi va anar tanta gent a donar sang que van dir no, marxeu a casa perquè és que anem sobrats. Diu, més a més... No anem sobrats. Tenim la sang necessària. Necessària, però... sí, exacte. Però van entrevistar amb un senyor que marxava, diu, és que m'han fet marxar perquè m'han dit no, torna millor d'aquí 2 dies perquè si no la teva sang avui es podria fer malbé. I jo m'he quedat molt... Dic, què vol dir que la sang es fa malbé? Què vol dir això? Sí, la sang caduca. La sang caduca. El ser viu és un òrgan biològic. Caduca. Doncs aquesta sang... nosaltres, torno a insistir, hem tingut la sort de tindre a l'agost 8.000 bosses de sang per donar resposta a la ciutadania i a les circumstàncies. Normalment a l'agost tenim 4.000 i 5.000 bosses de sang. Doncs nosaltres, com a país, treballem per la necessitat que tenim cada dia, que són 800 a 1.000 donacions de sang. Vol dir, ja portem 4 o 5 anys amb aquest consum i aquest consum manté. A l'agost baixa una mica, però hem començat la campanya d'estiu i teníem aquestes 8.000 bosses de sang. Des del primer dia el Banc de Sang hem dit, ei, tenim la sang necessària i suficient per atendre tots els ferits de Cambrils i Barcelona, que la sang es caduca. I ja recordem, quan donem sang, salvem 3 vides. I el component que caduca més aviat són les plaquetes, només 5 dies. 5 dies. Les plaquetes, el plasma caduca més tard i se congela, i la sang, 42 dies. Què vol dir? Si aquell dia, el dia 17, tothom que s'ha volcat a demanar la solidaritat i volen donar sang, aquestes 5.000 bosses caducaran el mateix dia. 5.000 bosses no les vas a gastar en seguida. Entonces, sempre és el mateix el que ve a donar sang, és el donant habitual, perquè és la persona que és conscient i és una persona que ve a donar sang cada 3 mesos, l'home o la dona, venen cada 3 mesos, i donants nous, i recordes, Pilar, sempre amb el francès, amb vosaltres, insistim amb la gent nova. Què vol dir? Gent que no han donat mai sang i entren a formar part d'aquest club, que som el Club de la Sang, que dona vida, el banc de que dona vida. Doncs, sempre quan hi ha una crida, venen els mateixos donants. Pocs donants nous.
Però si aquests 5 ara lo estem pagant, perquè tothom ha donat sang el 17 d'agost, fins al 17 de novembre no van tornar a donar sang. Doncs què vol dir? Actualment tenim les reserves 6.000 bosses, vol dir estem més baixos que l'agost, no estem en alerta, però estem treballant per tenir la sang que necessita el malalt, però el que necessitem cada dia són 10 a 12.000 bosses. Per què? Perquè aquí hi ha gent que ha donat sang el 17, el 18, el 19, el 20, fins d'aquí una setmana no van donar. I captar gent nova costa, ja sabeu que costa molt que una persona fica el braç. Jo sóc donant, poso el meu braç, però la persona que l'ha fet mai, per fer aquest gest, lo costa. Des del dia dels atemptats sí hem tingut gent nova, i no és suficient. Llavors la sang, els globus vermells caduquen als 42 dies. Això és veritat, que nosaltres com a banc de sang, el màxim que la sang dels globus vermells que estan a les neveres són 20 dies. Vol dir mai arriben als 42 dies. Perquè treballem amb... perquè la sang és una cosa valiosa i no pot caducar. També hem de dir una cosa, que també avui en dia hi ha moltes persones que no poden donar sang per diferents motius. Sense dubte, ara hi ha persones que tenen moltes ganes, o hi ha persones que han donat sang tota la vida i em sembla que a partir d'una edat ja no poden 70, donar sang. 70, ara ja s'ha allargat 5 anys. Però a partir de 70 anys ja no poden donar sang. I, bueno, et perds una cartilla de gent. Segur, i ara tenim una alerta d'Itàlia, Portugal i un altre país europeu, Atenes, Grècia, durant un mes que han estat allà no poden donar sang perquè hi ha un virus, un mosquit, que si estàs allà durant un mes no pots donar sang. I tenim, ja sabeu, la gent cada dia viatja més, les zones són més àmplies, i nosaltres, com a banc de sang, la nostra deber és que la persona que lo dona amb seguretat i la persona que lo rep amb seguretat. Clar que sí. Josep. No, tota la sang aquesta que feu a la campanya, tota va per transfusió de sang o va també per d'altres, no sé, indústria farmacèutica? No. O... nosaltres, tota la sang que n'estem, ja sabeu que tenim tres components sanguinis. El globus vermells, que serveix a gent que tenen hemorràgia i anèmia, les plaquetes per la gent que tenen càncer i leucèmia i malalties greus i tenen hemorràgies, són aquest component. I el plasma és per la gent que necessiten o tenen dèficit de factor de coagulació. Però el plasma té una característica molt, molt, molt important, que té una proteïna, i d'aquesta proteïna podem fabricar 20 medicaments. Nosaltres, com a país, no som autosuficients. Doncs tot el plasma que ens fa falta per fabricar la gamma globulina i tractar els malalts de leucèmia, de càncer, cremats, només es treu del plasma. Llavors el plasma que traiem de la sang no és suficient. Llavors tot el plasma que nosaltres necessitem lo portem de fora. Llavors ara hem engegat un programa que es diu la donació de plasma a tot Catalunya i durant 2 anys volem ser autosuficient amb la donació de plasma. Ah, és que jo fa poc vaig veure un reportatge a la televisió, un reportatge que parlava precisament de que, com no tota la sang va directament a transfusió, sinó que molta va a indústria de tipus farmacèutic o d'investigació, bueno, potser el plasma, que hi havia com un gran tràfic de sang, sobretot dels Estats Units cap a Europa. De que determinades poblacions dels Estats Units relativament pobres, inclús molt pobres, inclús amb malalties, inclús allí donava a entendre a vegades molt poc controlada, aquesta sang ve de fora cap a Europa. Mai ve sang de fora. Ve de fora. Plasma, però quan ve de fora, d'on ve? Estats Units. Estats Units és el subministrador de plasma del món, no aquí. Parlava de dos o tres... És l'amo de tot. Dos o tres poblacions d'Estats Units que havien, per temes industrials i de crisi, havien acabat amb la misèria, i que la forma de viure de la gent era precisament donar sang, donar sang, donar sang. Doncs el banc de sang estem treballant perquè nosaltres... Parlava del perill que hi havia amb tot això. Vamos, de perill no, perquè gràcies a Déu el banc de sang de Catalunya podem ser, som el capdavanter amb totes les noves tecnologies que hi ha al món. No hi ha cap de banc de sang que fa les proves que fa el banc de sang, els controls que fem, i que sepas que el banc de sang treballem per ser autosuficient. Jo crec que som capaços de ser autosuficient amb el plasma i donar resposta
i nosaltres podem fabricar nostres medicaments amb la nostra sang i la nostra plasma de nostra gent. No, és que a mi em sembla perfecte. Quan vaig veure, aquell documental també vaig quedar bastant espantat. El dir, que és universal... Has de saber no, com ve la sang, si és que te la donen... El que és universal és el cordó. El cordó umbilical és universal. El cordó, que salva moltes vides, hi ha un banc de dades internacional, quan una persona... És com el cor i el fetge. Hi ha unes... uns de dades que una persona necessita un cordó a Austràlia i aquesta persona, el seu cordó és català i és compatible, es porta a Austràlia. O al revés, si una persona de Catalunya necessita el cordó i és de Suïssa, ve de Suïssa cap aquí, vol dir estem connectats. Això sí és internacional. Però jo crec que el plasma, amb la sang podem estar contents perquè nosaltres fem les noves tecnologies que no té cap banc de sang d'Espanya ni d'Europa. Tenim maquinàries de primer nivell, fem les proves que toquen i algunes més, i tenim grans professionals i grans investigadors que estan investigant la sang artificial. I l'autobús que veiem a vegades al carrer Guimarà va rodant tot el mes? N'hi ha un, n'hi ha dos? No, nosaltres com a banc de sang tenim cinc autobusos porten portat a Catalunya perquè som l'únic banc de Catalunya. Tota la sang de Catalunya va a Barcelona i de Barcelona va a tots els hospitals del nostre país. Per exemple, l'altre dia ha vingut, perquè tingueu en compte, la que fa les donacions de sang a Madrid és la Creu Roja, la responsable. Doncs han vingut, i casualitat ha sigut zona nostra, el que ha dit Pilar, a veure com ho fem de treure el plasma, només el plasma, amb la donació de sang. Ha vingut el gerent del Banc de Sang de Creu Roja de Madrid, amb 7 persones, i han vist com treballava i s'han quedat. Vol dir, podem estar satisfets i contents que venen, no de Madrid, perquè el tenim aquí, que venen d'Austràlia, d'Anglaterra, d'Amèrica, de tots els països del món, a veure com fem el cordó. I ara com estem treballant el plasma, perquè som els pioners, fem donació de sang i plasma. I aquesta exposició és veritat, s'ha començat la primera, si recorda, Pilar, s'ha fet fa 2 anys el motiu de les festes de la llum. Ha agradat molt, s'ha portat a un nivell més petit cap a Tarragona, i aquí ho tenim ara a Manresa, i d'aquí de Manresa marxarà cap a Girona. Es portarà per els 14... hospital on el banc de sang i teixit tenim bancs fixos de donacions de sang. I és una expressió molt xula, podeu visitar-la, de veritat. Explica la història de com les primeres transfusions de sang parlaven d'animar la persona, i això la canalla a les 50 de persones. I què passa? Entonces, la gent moria i han tardat 200 anys per donar-se compte que la sang que té ser de persona a persona. I la sang, els grups sanguinis, fa 200 anys que lo tenim, el 1900, l'AB0, lo tenim fa 200 anys, no fa massa. Sí, és que és nou. Tot és nou. És nou. Doncs, fixeu la quantitat de gent que se morien, i gràcies a Déu que ara tenim les noves, tot que la gent, ningú pot morir-se. Bé, és nou ara. Jo crec que els antics egipcis ja deurien haver fet de les seves. Sangria, si feien dibuixos i tal. Sí. Tenim aquests dibuixos, que és molt xulo. Jo sempre l'explico als nens. Sí. L'explico. Explica la història de tal i explica el futur. El futur és el cordó. La sang artificial vindrà del cordó. I estem treballant amb els americans, els inglesos, anem nosaltres, ells venen aquí. Vol dir, tenim grans professionals del Banc de Sang. Aquí lo tenim a la tele. Aquesta t'explica la història d'animal a persones. Han tardat 200 anys per dir que no és que la sang d'animal no pot ser. Tenim la història de que els metges i infermers, tenim el de Clorides, és un metge que salvava vides i un dia de la seva vida necessitava sang i la gent l'ha salvat la vida. Llavors ara es torna. Són històries que cadascú explica la seva història. Llavors això és la grandesa del Banc de Sang, que al fi i al cap és de tots. Som una empresa pública i és de tots. Clar. I tenim que estar contents perquè jo crec que som petits, però fem moltes coses grans perquè estimem la feina. No jo, tothom que estima el Banc de Sang,
la gent de la casa nostra no s'ajuda, no es dona un cop de mà, i jo des d'aquí dic a la gent, ei, veniu a donar sang cada dilluns, de dilluns a divendres al banc de sang d'11 a 3, de 4 a 8, teniu un pàrquing gratis per aparcar, i si no, el dia 18 de novembre tornem a estar amb l'autobús aquí al costat del Cursal, perquè hi ha una jornada d'hematologia i també estarem... Vol dir, on ens volen, estem, sempre. Aquí a Catalunya, l'única organització que controleu tota la sang de Catalunya és el Banc de Sang. Sí. Si no hi ha cap hospital, que un, si un va a donar sang a un hospital... És... Està fitxat. Si una persona, el que es deia en la canalla quan venien, vale, jo si ara dono sang aquí i vaig a Barcelona, que dic, no, ja et sortirà l'ordenador que has donat a Manresa. I si vas a Tarragona, el mateix. Vol dir, tenim una xarxa... Va estar tot unificat. Molt. Abans sí, la Pilar se recorda, jo vinc de Creu Roja tota la vida, el banc de sang de Creu Roja era la zona del Bages, Berguedà, Solsonès, i fèiem les extraccions i fèiem els anàlisis nosaltres i portàvem als malalts i als hospitals. Entonces, aquesta realitat ha sigut el 2005 que s'ha format el banc de sang de teixit que aglutina el banc de sang de Creu Roja, Sant Pau, Bellvitge, Vall d'Hebron, la Mutua de Terrassa, i tots formem aquesta casa, que és la casa de tots. I tenim que estar contents, de veritat. La gent que visita el Banc de Sang de Barcelona queda amb, les poca, amb la boca oberta. I jo fa molts anys que lo visito i cada any que porto gent a visitar-lo tinc alguna cosa nou. Jo encara no he vingut a visitar-ho. Veus, la Pilar em convida. No, perquè sóc molt aprensiva. I jo deixo les coses. A l'arroba 22. Hi ha una cosa 22. Que és molt important. Arroba 22. Que és, al costat del fòrum. Que diu que els que donem sang... som sempre els mateixos, no? Sí. Que la gent que dona sang repetim i tornem a repetir, i que és difícil captar gent nova, i és veritat que molta gent no sap com n'és de fàcil donar sang i que no passa res i que és, no sé, que és superfàcil, no, no, mira, és un moment... Jo t'explico. Allí hem tingut una experiència amb l'escola de Dere Homsa de Prat, eren 50 nanos, ajudaven el banc de sang perquè vinguin els pares i la gent de donar sang. Sí. I el banc de sang està ara, abans si era amagat perquè estava dintre de l'hospital, ara estem a l'entrada, hem ficat un braç aquí gegant a l'entrada i tu deies a la gent, la canalla petita, vols donar sang? L'explicaven molt bé, que són de l'Homsa de Prat, que estan ajudant el banc de sang, que ells no van donar sang i tal. I la gent passava i preguntava, i on està el banc de sang? Però és que la tens aquí al costat. Imagina, aquest braç, és un braç, fa una línia, que és una vena, i baixa aquesta línia al banc de sang. Vol dir, la Marta Contreras és la dissenyadora de tot això, vol dir l'ha corrat. Dic, jo vull algo que sigui visible des de la balconada. Jo quan me deixen, o l'autobús me deixa, el primer que impacta, algo. I aquest algo me dirigeix al banc de sang. Clar. I la veritat, també des d'aquí agraeix la Fundació Altaia, el senyor Jovell. I campanyes molt interessants també. L'estiu jo em vaig quedar sorpresa la del meló. Meló, l'orxata. El meló va ser molt bona. Vale, però és que tens que anar a fer... La donació és solidària i voluntària, el que vulgui. Però també, si estàs donant un premi, un reconeixement al reforç que fa el donant. Entonces, jo crec que és un petit reconeixement, però també si les persones que ens ajuden, aquest cas, el cas Albert Cafrit i la Xoxoninca, si no ens ajuden, no tindré ni la horxata ni el meló. Entonces, això d'agraïment. Entonces, per què? Entonces, el que ha dit la Pilar, la gent de casa nostra vivim el que fem i la gent que ens col·labora també. Entonces, ara estem buscant alguna cosa per donar, per alegrar la vida, que és el torró. Clar. Algo al donant. Ah, torrons. Ah, molt bé. Sí. Molt bé. Molt bé. Alegra. Per això us aprofito, si voleu visitar-la, us regalem aquest xap, em sap greu, no tinc per tot, si voleu algun dia us lo regalem, però és una molt maca i és molt divertida. I us agradarà molt. I estarà fent la setmana que ve. Molt bé. Escolta, Galai, moltíssimes gràcies per la feina aquesta també hem fet. Has parlat de la sang artificial i us recomano la darrera notícia del Dan, la darrera novel·la de Dan Brown, Origen, i veureu que parla del tema artificial, però està molt bé, és molt interessant, sí, aquest tema. I també recordar una cosa, que de fet tots els grans avenços de la humanitat, dissortadament, i els grans invents i tot el que s'ha fet, han sorgit de les guerres, desgraciadament, però sí. Bueno, és una realitat que això ha passat, alguna cosa molt dolenta, temps, però és una cosa molt bona. Que el pioner d'aquesta sang és un català, sí? El Frederic Duran Jordà, que és el que ha creat el primer banc de Catalunya i d'Inglaterra.
I el Banc de Sang Nostre està el seu nom amb aquest edifici. Senyors, que tingueu bon cap de setmana. S'acaba de saber la notícia que el jutge ha prohibit a Carme Forcadell assistir a la manifestació de demà. Dilluns aquí estarem, a les tertúlies. Adéu-siau.